Tornen a l'institut els alumnes de batxiller. Tenen ganes? Pues no tenia moltes ganes, perquè jo aquest estiu no he fet res, com no m'ha caigut cap, he estat dormit i no m'ho vaig tornar. No vull estudiar, jo vull dormir i si tenim les amigues, que ja ho. Però també vull veure altra vegada els companys i tot això, perquè com no ens he vist en tot l'estiu, pues, també. O sigui, vull tornar, però no vull tornar. Amb més o menys voluntat, aplega el moment d'entrar. Retrobada amb els amics, abraçades després de les vacances i a disfrutar del moment més dolç del matí. Ja teníem més ganes de venir a l'institut perquè ja ha passat tot l'estiu, ja estàvem un poc cansats de fer el vagó en casa, encara que hem estudiat alguna cosa, però bueno, ja teníem ganes de venir, de tornar a veure tota aquesta xentola, que són els nostres amics, passar de tot i passar-se-ho bé així altra vegada. El primer que es fa avui és comprovar les llistes i quins amics estaran a classe perquè han triat la mateixa branca. Sí, jo he vingut nerviós a veure en què anava. Tenia ganes per saber en qui me tocava en la classe i qui era el tutor i tot això, i a veure si me tocava les meves amigues. Sí, molt contenta, perquè m'ha tocat les meves amigues i molt bé. Pues estic molt contenta perquè m'ha tocat totes les meves amigues, però estic nerviosa perquè m'espera un curs molt intens i difícil. Matí, fins i tot per celebrar que algú es queda i compartís classe. Paula se n'anava a anar de l'institut, però al final se queda, l'han convençut. Retrobades entre amics i molts nervis entre els nous. Apleguen un centre on apenes coneixen ningú. A mi prima. I no sé, a les amigues de mi prima, però en veritat no conec a nadie. I estic molt nerviosa. Soy nueva. I no sé, estoy nerviosa. Yo he entrado aquí una vez solo y he buscado a mi prima y tal, y hemos preguntado al conserje y nos han dicho que primero tengo que mirar las listas y ahora me tengo que esperar a que suban todos. Lo que pasa es que yo no sé cuál es la... Yo no sé ni dónde está el baño. Però se va arrimant l'hora d'entrar a classe i els nervis apareixen. Bones intencions de cara al curs escolar, però la mirada no es pot llevar en el selectiu que alguns faran enguany. Jo estic molt assustada, però claro, és molt difícil, lo sé. Voy a intentar estudiar y sacar la mejor nota posible para poder estudiar lo que quiera. I amb este optimisme comença el curs per a tots. Estes són les alumnes de perruqueria, una de les especialitats que s'ensenya ací a l'institut. Avui és el primer dia de classe i es dedica a la preparació del curs. La sessió va sobre com van a funcionar les classes i quin material van a necessitar. Estamos poniendo el material que necesitamos. Hoy el primer día venimos tardecillo solo para las hojas de los horarios y eso y nada más. Pero este año se ve que tenemos que buscar los materiales por nuestra cuenta y eso. Y no sé, a ver cómo nos apañamos este año porque no nos dan los libros, no nos dan los materiales, así que mal tema. El primer día de clase lo que hacemos es agarrar los horarios, el material que hay que comprar y tornarse a veure. Veure horaris i preparar-se per a encarar l'últim any d'estudis. D'ací passaran ja al món laboral i cal aprofitar el temps per estar qualificades, un al·licient que fa que s'hagin de prendre el curs amb ganes. Espero que con ganas. Luego ya veremos a mitad de curso. Yo creo que sí que las mantendrán también, sí. Además ellos son de segundo, que ya han estado aquí, que ya tienen conocimientos, entonces también pues llevan cosas adelantadas, ¿no? Que yo creo que están más ilusionados. Es l'últim, ja era hora. I això a veure com acabem. De aquí es buscar trabajo. És este l'últim any per treure's el títol i ja ha passat l'estiu, has fet, ja has descansat i ara ja una altra vegada a la marxa. I esta altra classe són els de primer de batxillerat. Hi ha també d'explicacions de com va funcionar el curs. Estan repartint-los el calendari escolar i ja s'afanyen tots a veure com cauen enguany els festius. També és dia per explicar-los quines són les normes al centre i a l'aula. S'hauran d'adaptar perquè encara tenen el cap a les vacances. Nos presentamos, la profesora nos dice cómo son las normas y los profesores y las clases que vamos a tener. Estos alumnes han canviat de cicle educatiu, deixen l'ensenyament obligatori i ara fan ja el que han escollit. Qui vol lletres i qui vol ciències. Comencen uns estudis que els han d'obrir les portes a la universitat i la nota comença a ser més important. Ahora ya estudias lo que tú quieres y ya pues vienes decidido a estudiar porque es lo que tú vas a hacer y la nota ya cuenta para la universidad, entonces ya... Hay que ponerse las pilas porque ya cuenta para la universidad, entonces ya toca estudiar bastante, no es como la ESO. Per als alumnes vinguts d'altres centres, estar a l'institut es fa estrany. Molt nerviosa perquè si no coneixes a ningú professor, no coneixes les aules, el recinte, no coneixes res i dius...
a saber cómo pase, ¿sabes? Pero supuse que la primera semana irá todo mal, pero bueno. I qui repetís curs espera i promet que enguany sí serà el seu any. Mejor, espero que me vaya mejor que el otro año. Ara han d'estudiar molt, són estos, justament este grup, és un primer de batxillerat de ciències, al centre tenim tres grups de batxillerat, este és el menys nombrós perquè és de ciències, la resta són de lletres. I de lletres és este altre grup, ells estan a segon de batxiller, l'últim any del cicle educatiu, i tenen per endavant el repte del selectiu. Per això, encara que les vacances són llargues, tenen clar que este curs és per esforçar-se i aprofitar el temps. No volen perdre cap dia i li posen ganes. Jo crec que sí, en ganes. Jo crec que sí. És un canvi, ja llegas aquí, ja tienes en mente el selectiu i te dan caña i venga, i ara encima lo de los horarios, que nos fastidia un poco, porque claro, nosotros no nos podemos permitir una semana de perder. Entonces ya estás ya de primer día y te llegan con esto y te quedas, bueno. Esta tornada ha estat interessant, com sempre, retornar amb els amics, els companys de classe, parlar un poquí lo que hem fet en l'estiu i tal, lo de sempre. I d'este batxillerat pues, espero que no mos lleven hores de classe, que m'està discutint tot en la nostra tutora Esperanza, poder fer totes les classes que toca, traure-se-lo bé, al temps que toca i en la millor nota anar a la universitat. Tengo que estudiar más, viene el selectivo, entro a la universidad, si Dios quiere. Pero una cosa es la motivación del selectivo, que ya está ahí, y la otra el que suposa haber de despertarse pronto y adaptarse a la rutina. El matí s'ha fet dur fins a plegar a l'institut. Me he levantado depresiva directamente, no tenía nada de... Como mucho para venir, ver los compañeros, a ver qué tal, los profesores, pero de venir el lunes a las 8 de la mañana no lo quiero ni pensar. Por una parte bien, porque veo a mis compañeros, y por otra mal, porque se acaba el verano. De moment, i perquè no se'ls faça tan dura la classe, avui ha estat més curta. Només una horeta per prendre contacte amb el centre i a casa. Dilluns les classes tindran l'horari normal.